Avui que esteu aquí reunides hem de fer sentir la nostra veu. De fet, hem de dir que el vot que vol Esquerra Republicana per aquest 28 d'abril sigui radicalment feminista. I és així com nosaltres hem treballat aquestes candidatures i hem volgut sumar tantes dones com hem pogut. De fet, hem fet llistes cremalleres. Sé que tots i totes hi hem treballat i hem ajudat molt. Llistes cremallera implica posar un 10% més de dones en aquestes candidatures del que ens demana la llei, perquè volem superar fins i tot aquella ambició legal, aquells instruments que avui tenim a les nostres mans perquè hi hagi dones fent política. Ho volem superar perquè hi creiem, perquè és la nostra convicció. Ara bé, no posem les dones a les llistes o les candidatures per ser meres espectadores del que passa en política. Les hi posem per decidir. Les dones en política hi som per decidir, hi som per prendre decisions, hi som per representar també la societat. Perquè en política és on més fa falta aquesta visió de gènere. Les decisions polítiques ens han d'incloure i per incloure'ns hi hem de ser presents en els llocs de decisió. Aquesta és la nostra voluntat i és la nostra convicció. Només serem capaços de prendre decisions que integrin tota la societat si hi som totes, principalment totes.